Les darreres pluges tenen molts més efectes dels esperats a Santa Ponça, on en només 6 dies dos murs de contenció han tombat. 24 habitatges han hagut de ser precintats i com a mínim 6 famílies han hagut de ser desallotjades. El darrer mur ha caigut aquesta matinada. Durant tot el matí encara han estat freqüents els despreniments d'aquest mur, a la part de darrere d'un edifici de 158 habitatges ubicat a Santa Ponça. El mur de contenció de la muntanya ha cedit després de més de 40 anys de la seva construcció. Ha passat aquesta matinada i l'ensurt dels veïnats ha estat gros. A 4 i algo de la madrugada se ha notat com crujir i al ratillo, a la hora, cosa así, una gran explosió. I és la piedra que ha caído en los bidones. Nos salimos, llamamos a la policía, a los bomberos y se escuchó otro estruendo. 3 han sido. Y ha caído todo el trozo de muro o lo que sea. Els tècnics municipals no han tardat a examinar les possibles causes dels fets. S'apunta que el material elegit per fer el mur, una fàbrica de blocs de marès sense formigó que reforci la paret i que no drenava l'aigua en la part inferior, no ha estat prou resistent per aguantar els 30 litres per metre quadrat caiguts avui vespre, que s'han sumat a les fortes precipitacions dels darrers dies. 12 habitatges de la finca s'han precintat, dels quals només 3 han hagut de ser desallotjats. Tota la finca ha quedat sense aigua corrent perquè el mur ha caigut sobre els dipòsits. En un moment, 9.000 litres d'aigua han travessat l'habitatge de la planta baixa i la porteria fins a arribar al carrer. Afortunadament, tothom n'ha sortit il·les. L'incident s'ha produït 6 dies després que molt a prop, a la Costa de la Calma, a Santa Ponça, s'haguessin de precintar 12 habitatges per l'esfondrament d'un mur de contenció. Divendres passat aquesta paret va passar per ull i les pluges també en podrien ser la causa. A l'edifici vivia poca gent, ja que la majoria de pisos només s'ocupen durant l'estiu.